El partit d'avui capvespre reuneix tots els al·licients i la Barca l'ha preparat amb la màxima motivació, disposat a posar a prova la imbatibilitat de l'equip de La Rioja. Cada any perd un, dos partits, qualque temporada que cap inclús. Ha dominat el volei espanyol els darrers 4 anys de manera aplastant. La Barca ha guanyat els 3 darrers partits i confia en l'evolució del seu joc per provocar esquerdes en la fortalesa del líder. Algo menys previsible per un bloqueig que és el més fort de la Lliga, es bloqueja amb més estatura i més efectivitat. 4 lligues, 3 copes i 3 supercopes els darrers 4 anys avalen la trajectòria del Logroño, que enguany ha firmat un immaculat 5 de 5 i només ha perdut 2 sets. Creo que las claves van a pasar por el saque, por nosotros tener una buena defensa, levantar balones que no piquen tanto dentro de nuestro campo y, nada, y jugar muy bien inteligentemente en el ataque, porque ya son jugadoras de muy alto porcentaje de bloqueo. L'ambició de l'Argentina, la millor atacant en aquest inici de competició, és un dels arguments menorquins més sòlids. I posat a somiar, si la Barca guanya 3-0 al Logroño, dormirà com a nou líder de la Lliga. Sería un lindo paso y un sueño y dormiría, ya que te digo, placenteramente bien y con una sonrisa de oreja a oreja.